Emilio y su... Sois maravillosos, aunque sé que habéis venido porque se está calentito y por el bocata de después, ¿eh? Pero os advierto que primero tendremos que presentar a los capitanes del 2019 y despedir a los del 2018. Bueno, buenas noches. Ante todo, educación, ¿eh? Cuando se entra en un sitio hay que dar las buenas noches, porque esto se está perdiendo. Buenas noches y bienvenidos. Bienvenidos, señor alcalde, señores concejales, señor retor, que no el bec, cronista de la villa, presidentes de comparsa, hermanos estudiantes de Viena, señoras y señores, bienvenidos. Gracias y bienvenidos por acompañarnos en esta noche tan especial para la comparsa de estudiantes de Viar y sus capitanes. La hipoteca. La hipoteca va perdiendo enteros en el termómetro de la popularidad estudiantil, gracias a Dios. Sí, por fin vamos a dejar de preocuparnos de esa gran porción que la hipoteca del Maset se lleva de nuestro presupuesto familiar. Y es que no hay mal que 100 años dure, ni cuerpo que lo resista. Los males de larga duración se diluyen con el sentimiento colectivo, como el frío en Islandia. Nadie se queja de que en Islandia haga 5, 6 o 15 grados bajo cero. Yo en estos últimos años he oído conversaciones como «No, si anem a tindre que sopar pa i oli tots els nits. No anem a arribar ni a fin de mes. Si és que estes Nadals no anem a poder comprar ni terró». Però mireu, tenim un maset que ni la mansión de Julio Iglesias. Y así en el centro del poble, en el Plátano. Hay estudiantes que durante estos últimos años han tenido que hibernar directamente. Son los llamados oso-estudiantes de Yellowstone. Els oso-estudiants de Yellowstone perseguits per la hipoteca. Hola, ¿han pagat ya la hipoteca? No, Johnny. Por a dormir de no. No hace mucho le pregunté a mis hijos, a ver, decidme, ¿vosotros sabéis lo que es una hipoteca? A lo que me respondieron, pues claro, mami, una hipoteca es donde los hipopótamos van a bailar los fines de semana. Y la verdad es que con hipoteca incluida, más de un hipopótamo ha bailado aquí en el Maset estos últimos años. Bueno, pues bien. Voy a cometer un auténtico desmán. Voy a cometer un sacrilegio contra mi amada profesión periodística. En estos tiempos en que si lo que vas a contar no es malo, catastrófico, o tiene algo que ver con que si Paquirrín ha hecho una de las suyas, o un fake, o sea, una noticia falsa. No es noticia, no, señores. Pues bien, yo voy a darles una buenísima noticia. Esteu preparats? Esteu preparats? Pues anem a plantar-nos. Vinga, va, anem a plantar-nos tots. Planteu-vos. I anem a mirar al que tenim al costat. I quan done esta notícia bomba, no vos talleu en saltar, xillar, besar-vos i, per què no, abraçar-vos, perquè, senyores i senyors,
estudiants i estudiantes de Biar, ja hem acabat de pagar el maset. ¿A qué es muy buena noticia? Pues bien, para hablar de estos temas y otros relacionados con nuestra comparsa, tenemos esta noche con nosotros al que más pinta, nuestro presidente Pepe Coloma. Quan es entra a un puesto hi ha que tindre educació i això ja està perdent-se. Així és que, bona nit. Bona nit, Pepe. Bona nit. Sí, señor. Es como siempre un placer tenerte entre nosotros. En el Studer Night Live, Estudiants Capitans Show y amunt. Amunt! ¿Es verdad que no nos va a llegar más el... si es que es decirlo y dolerme la muela, el recibo de la derrama? Pues sí, és de veres. Mos hem fugit un pes de damunt. Afortunadament ja hem vist la llum al final del túnel i podem presumir de que tenim una gran casa i ja no mos la furta ningú, perquè al principi jo pensava que això serien les noves oficines del Sabadell. ¿Y cómo han pensado ustedes y su equipo que lo vamos a celebrar? Pues sí, en una gran festa. Una festa que tenim el dia 4 de maig, el que començarà sobre les 4 de la vesprà, que recibirem a la nostra banda de música de Montroi. Després farem un passacalle per els carrers del poble de Biar per a tornar de nou al Maset, que farem un tardeo en xaranga i tot, amb més de 1.000 músics tocant en directe. 1.000 músics? I bevent en un sol esgot, perquè n'hi ha que forrar goig per a la sopa de després. Qué marrano. Després tenim una gran barbacoa monumental, on es prepararan més de 1.000 quilos d'embotit. I quan acabem de menjar-nos tot això, si ens ho acabem, tenim un gran convidat d'Operació Triunfo. ¿Qui es? Santi Bertomeu, ¿Qui es ese tío? un discjòquei que ve a punxar un ratet i porta pirotècnia i tot. Per això han convidat a la Fallera Major de València. Perquè em fa gràcia a mi que diga «Bertomeu, pot començar la mascletà!» Després de la sopa ja no hi ha res més. Ala. A casa i a dormir. I si aguantem fins a les 6 del matí, pues beurem aigua de València. Ala. ¿Ha hablado ya usted con el vecino dentista? Porque a partir de ahora va a tener menos clientes por lo de la hipoteca. Pues no tinc el gust de conèixer-lo, però crec que tindrà la mateixa faena, perquè hipoteques hi ha moltes i xutxeries més. ¿Es veritat lo que m'han xivat des de redacció? Que a tu i a la Bañe t'han intentat sobornar en cruceros de lujo, bombons, barres lliures, quan s'han enterrat del diners que passava per les teues mans per les derrames? Què va? Això és totalment fals. De les derrames jo no venia un xavo, perquè anaven a parar totes a la caixa B que tenim esta comparsa, per pagar després en sobres. Lo que sí ha passat per les meues mans i les de Carlos ha sigut els diners de la cancel·lació de la hipoteca, que eren una pasta. I la veritat és que sí que ens havia passat per el cap anar-me'n a l'Havana, però per respecte a aquestes persones i a aquestes comparsistes que han fet un gran esforç econòmic, no les podien deixar en l'estacar. Així és que per ells i per ningú diners del món no anem nosaltres a ningú puesto. És un home honrat. ¿Sí? Ah, sí. ¿Halcón Viajes? Sí. Sí, soy el presidente, sí. Sí, confirmo la reserva, sí.
Ah, sí, a Brasil, sí, 2 meses, sí. Claro. En primera clase y todo incluido, ¿eh? Con azafatas y todo. Sí. No, en un Boeing 737. Sí. Vale, hablamos. ¿De qué estaban hablando? ¿Sabe usted cuántas eran las hijas de Elena? Las hijas de Elena, 3. La una más tonta y la otra más buena. Ah, no. La pistoleta, la polvorilla y la trueno. Pues esos 3 van a ir tirando en festes. ¿Quiere usted decirle algo a su gente al respecto? Què va? Eixiran més de 3, dona, eixiran més de 3. La veritat és que en tant de papeleo, en tant de coses que mos demanen, al final la gent es cansa i no vol eixir ni en tirant tros ni en res. Només falta que mos facin la prova de l'alcohol. Mira, sí que ho acabem d'arreglar. Perquè la festa sense alcohol no és festa. No es festa. Clar. Bueno, Pepe, ¿tiene usted algo más que decir? No. ¿Vale? Pareix bé? Pues yo tengo 2 noticias de última hora. Una buena y otra mala. ¿Por cuál empiezo? Per la buena. Pues voy a empezar por la mala. ¿Saben ustedes que Chabelita, la hermana pequeña de Paquirrín, la hija universitaria de la Pantoja, no va a poder ser modelo de Faralaes porque le han salido sabañones en los pies? No me jodas. Bueno, y ahora sí que voy a darles una buenísima noticia. Pónganse de pie. Pónganse de pie, por favor, pónganse de pie. Y miren al que tienen al lado. Y cuando solte esta noticia bomba, per favor, estudiantes y estudiantes de billar, señores y señores, que ya me acaba de pagar la hipoteca. Sí, no te'n vagis molt lluny, que anem a necessitar-te, eh? Despedim amb un fort aplaudiment a Pepe Coloma, el que més pinta. Ja que estem reclamant bona educació esta nit, he de dir-los que abans d'entrar hem deixat d'eixir. I això és el que farem ara mateix amb els nostres capitans. Però abans recordem els millors moments de l'any passat. Tot un somni. Vivo fingiendo un sueño que no se cuenta. Vivo imaginándote, solo imaginándote. Pero el amor se escapa aunque yo te mienta. Yo estaba buscándote, sola aquí esperándote. Y tú mirándome sin hablar. Y yo hablándote sin mirar. Y tú no sé lo que estás sintiendo, pero yo me estoy muriendo. No aguanto más bailar contigo y perdernos esta noche. Bailar contigo sin que importe nadie más. Bailar contigo en la arena y los tambores. Tienes la llama que enciende mi alma y nos hace volar. Vivo imaginándote,
per favor. Senyores i senyors, rebem, com mereixen, a les nostres supercapitanes i capità 2018, amb tots vostès, Helena, Noelia, Marta, Paula, Naira, Àngel i Maria. Un somni. Marta mos vol dir unes paraules. Bona nit a tots. Buenas noches. Tornem a estar ací. I ja fa un any. Com de depressa passa el temps. Un somni, el nostre somni, ara ja complit. Dia darrere dia vam viure aquesta capitania amb tota la il·lusió. Primer, amb els preparatius. Després, amb les enjuntades per concretar coses. I sense apenes adonar-nos, van arribar les ansiades festes. Dies de molts nervis, sentiments encontrats, família i amics, però sobretot, dies de representar a la nostra comparsa. Esperem haver estat a l'altura. Ens ho hem passat en gran i hem disfrutat moltíssim. Ha sigut un any de moltes risses, alguna llàgrima i de molt d'estar juntes i viure tot intensament. No podem dir adeu sense abans donar les gràcies. A la Junta, per estar amb nosaltres, guiar-nos i estar sempre pendents de tot. Moltíssimes gràcies. A les famílies, què faríem sense elles? Al peu del canyó tot el temps, arreglos d'última hora, acompanyant-nos en molts actes, abans i després, fent cafè i timó pels matins i un llarg etcètera que no acabaria mai. A les nostres parelles, simplement per estar. Sense vosaltres, moltes coses no hagueren pogut ser. I mil gràcies per ser els millors capitans tiraors. A tots i totes els nostres amics que ens van acompanyar i van disfrutar junt a nosaltres de cada moment viscut. I també gràcies a totes aquestes persones que des de la sombra van estar apoyant aquest somni i no van deixar que res isquera mal. Per últim, ens agradaria tindre un reconeixement molt especial al Càtering València no duerme, per tindre-ho tot preparat per recibir-nos, amb les vostres millors sonrises i, sobretot, gràcies per tractar-me molt bé. Milions de gràcies per la vostra professionalitat i ens agradaria que pujar a l'escenari Quique o un representant del càtering per poder donar un xiquetet detall. Deixa això en el piso, perquè el següent detall va per a tu.
És una tonteria, però creiem que va fer-te il·lusió tindre-la. Per ser el millor president del món sencer. Teníem uns detalls per a la comparsa. És una banda de capità que estava un poc feta pols i l'hem feta nova per a que la puga disfrutar qualquiera, i una cartutxera que complix en les noves normatives també per a la comparsa. Un cuadro. Per acabar, sols desitgem als nous capitans dies de disfrutar i de somiar desperts. Enhorabona, capitans. I com mana la tradició del nostre president, enguany sumem 2 membres més a la família dels estudiants. Bona nit a tots i moltes gràcies. Gràcies, Marta. Senyores i senyors, despedim amb un fort aplaudiment a la nostra Capitania 2018, Un somni. Cal veure que requete guapes, i que bé mos van representar l'any passat. La vida seguís i cal donar la benvinguda a la novetat. Però abans de conèixer els nostres capitans per al 2019, els propose, sense marejar-se de la cadira, que donem un divertit passeig pel nostre maset, en uns cicerons excepcionals. Alegria i desenvoltura, els estudiants de Biar, clar.
Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Baby, we're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Come on and celebrate tonight. 'Cause everything's gonna be alright. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Que gran, que xulo, que maset més xulo que tenim. Ai, és que encara que he de dir que un gran continent no és res sense un gran contingut. I això és el que té este maset, un gran contingut, els estudiantes i els estudiants de Biar. A continuació, tinc el gust de presentar-los a la primera de les famílies d'estudiants que seran capitans de la nostra comparsa en este 2019, la família Valdés. Nacho i Pepe, dos estudiants molt estudiants, cada un al seu estil. Van heretar l'amor a esta comparsa dels seus pares, Juanita i Pepe Valdés, el Chato, uns dels grans sergents que ha tingut la nostra comparsa. Des de molt xiquitius han viscut intensament les nostres festes de maig. I això ha fet que, com els seus pares van fer en ells, doncs ells ho hagin fet en els seus fills i en les seues dones també. Tots a una seran enguany dignes representants de la nostra comparsa els dies de Sant Vicent, 10, 12 i 13 de maig. Anem a conèixer-los millor a través d'unes fotos que componen estos vídeos i la seva música heavy. Los pasos son más, el horizonte de ti se aleja y si vuelves a caminar, él se vuelve a desplazar. Y es que en eso consiste el vivir, que a tus pies no le salgan raíces, que no seas una estatua de sal, que no te atrape en la soledad. Desahuciar en ti, heridas del vivir, dibujan tu piel, pétalos con besos de mí. ¿Quieres ser una estrella fugaz? Si tienes a la luna en cada despertar.
tienes amor. Te he escrito un verso en un rincón del corazón. Con ese texto te he compuesto esta canción. Pero no te rindas. ¿Para qué quieres ser una estrella fugaz? Si tienes a la luna en cada despertar. No busques cuentos con algún final feliz. Yo te traeré el horizonte hasta aquí. ¿Para qué quieres ser una estrella fugaz? Si tienes a la luna en cada despertar. No busques cuentos con algún final feliz. Sé feliz sin tanto cuento y nunca vivir. ¿Para qué quieres ser una estrella fugaz? Si tienes a la luna en cada despertar. Yo te traeré el horizonte hasta aquí. Senyores i senyors, amb tots vostès, Pepe, Rosana, Pepe, Sonia, família Valdés i San Juan, i Nacho, Isa i Hugo, família Valdés i Silvestre, capitans de la comparsa d'estudiants de Viar 2019.
Nacho, voleu dir unes paraules, Nacho? Voleu dir? Senyores i senyors, despedim a les famílies Valdés i Sant Juan i Valdés i Silvestre, capitans els dies de Sant Vicent, 10, 12 i 13 de maig. Si la primera família de capitans eren molt estudiants, què podem dir de la família López, que ens representaran l'11 de maig? Qui en esta comparsa i en les festes de Biar no coneix a estos tres germans, que han portat la bandera dels estudiants allà on hagin anat? El senyor López Losada, pare d'este volgut trio estudiantil, va viure molt de prop la fundació de la nostra comparsa i encara que no ens consta que formara part de les nostres files, sí sabem que va ser un gran col·laborador dels nostres pioners i quan va poder va apuntar a les seus fills, Cosme, Fernando i José Fermín, Pipo. Les seues dones, Maria la Cosme, Rosa la de Fernando i Maria la Rambla, la de Pipo, van tindre molt clar que l'amor als seus marits les portava a l'amor sense condicions cap a la comparsa d'estudiants. Bé, Maria la de Pipo va posar una condició en la xicoteta de la família i la va fer mora vella. Maruja, Carmen, Lucy, Cristina, Justi, filles de Cosme, Pepe, fill de Fernando, i Fermín i Puri, fills de Pipo, han continuat la tradició que va començar el seu iaio. I Tere, la peque de Pipo, encara que molt mora vella, lleva molt a dins els seus estudiants. Enguany, Cristina, Pepe, Fermín, Puri i Tere, amb el tio Fernando, han volgut que la tercera generació d'estudiants ens represente l'11 de maig. Vegem la història d'esta família estudiantil.
senyors, amb tots vostès, junt a Fernando López, els seus nets, Àlex i Maria, i els seus nebots nets, Roberto, Juan Carlos, María, Álvaro, Fernando, Marcos i Juan, capitans de la comparsa d'estudiants de Biar l'11 de maig. Ja veus.
Fernando, aneu a dir alguna cosa, no? Despedim amb un fort aplaudiment a la família López, capitans l'11 de maig. Que estudianta que encén, que contenta, estic feliç. I este pletori que està d'ànim em porta a donar-los una boníssima notícia. Sí, senyors, esteu preparats? Pues anem a alçar-nos. Va, anem a alçar-nos altra volta. Anem a alçar-nos i anem a mirar el que tenim al costat. I quan dona esta notícia bomba, per què no anem a abraçar-nos, a besar-nos, a morrejar-nos? Perquè, senyores i senyores, estudiants i estudiantes de Biar, hem acabat de pagar el maset! Vale. Vinga, ara un poquet de per favor perquè falta la guinda del pastís. El discurs del que més pinta, el nostre president, don José Coloma i Ferrandis. Bueno, bona nit, autoritats civils i religioses, presidents i presidentes de les distintes comparses de Biar, president de la Cofradia de la Mare de Déu, comparsa amiga i vecina estudiantes de Villena, estudiants, estudiantes i amics tots. En primer lloc, vull donar les gràcies a tots els membres de la Junta Directiva que he tingut durant aquests 4 anys de president, per el seu apoyo incondicional i per estar sempre al meu costat. Moltes gràcies a tots i a totes. Sense la vostra ajuda no haguera sigut president. A les presidents i presidentes en les que he estat i en les que estic ara, perquè m'han ensenyat a voler les festes, a treballar per elles, per lo que hem passat tantes hores junts, sempre treballant per lo millor, les festes de Biar, a voltes equivocats, però sempre pensant que fem el millor per a tots els festers i per a tots els comparsistes del poble. No és fàcil millorar unes festes que tenen tantes tradicions i que en principi es componien de 4 comparses, però després van evolucionar i se'n van formar 3 comparses més, comptant en 7 comparses en l'actualitat. Jo pense que les tradicions, al igual que les comparsistes, deben de canviar e intentar ser més comprensius en alguns actes i en alguns acompanyaments, que crec que per justícia mos perteneixen ja. Després de 90 anys sense poder disfrutar d'elles. Moltes gràcies, presidents i presidentes, per ensenyar-me a voler més si cava esta comparsa, a ser lo que sóc, estudiant. I com no, donar les gràcies a la meva família, dona, i als meus fills, Roberto i Glòria, per haver-me apoyat durant estos 4 anys, però sempre sabent que estava treballant per esta comparsa, a la que vull. Moltes gràcies, família. I ja per últim, donar les gràcies a tota esta gran comparsa que són els estudiants, per haver-se comportat com toca, i per supost a les capitanes de l'any passat, Marta, Paula, Noelia i Helena, per aquests grans moments que ens van brindar, sempre respectant les actes i acudint en puntualitat, i lluint com toca, com es mereixen unes grans capitanes. Moltes gràcies. Bueno, ja com sabeu tots i totes, esta gran casa que és el nostre maset ja la tenim pagada. Crec que no ho han dit, però ja la tenim pagada. Ha sigut 18 anys d'un gran esforç econòmic, que jo com a president vos dono les gràcies per haver estat ahí, fent front a una hipoteca que, com hem dit,
en esta presentació ja hem vist la llum al final del túnel. Ara queden moltes coses per fer, perquè en estos anys no hem pogut fer res, sols que pagar i les coses van deteriorant-se. Bueno, com no vull ser pesat, vaig acabar donant les gràcies, l'enhorabona a les capitans de l'enguany, famílies Valdés San Juan, família Silvestre i família López, i dir-los que s'ho passen bé, molt bé perquè disfruten molt de tots els actes, i que lleven cuidao en aquestes festes perquè esta comparsa no sé què té, que les capitans que entren acaben sent uno més. Serà perquè com som estudiants sempre anem comptant. Donar-li les gràcies a Dolo per el bon fer i per haver dut aquesta presentació en aquest arte que ella té i a les que hem treballat per a fer que aquesta presentació isca com així. De res. Que no és fàcil. Muntar este sarao perquè porta molta faena. Dir-los que sempre estaré agraït per tot el que han fet i que si no fora per ells, això no es podria fer. Gràcies a Imma, Rossi, Ximo i jo. A veure si anem animant-vos per a ser presidents o presidentes, que esta comparsa no es mereix tindre que aplegar a una gestora. Jo pense que hi ha molta gent bona que pot fer molt bé i llevar a esta comparsa en una mereix i una gran junta directiva. Així que ànimo i a les gatxes. No vull despedir-me sense donar-li l'enhorabona a la comparsa de les Moros Vells de Biar per el seu 25 aniversari del Maset i per saber fer comparsa en tots els actes en el que he estat convidat. Gràcies, moros, i que compliu molts anys més. I també a Miguel, que gràcies a ell van trobar la cançoneta que el dia 4 la posarem perquè vos l'ensenyeu, que ja no se la sap ningú, i a mi me la cantava ma mare. Ara sí, bona nit a tots i a totes, disfruteu del ball fester i d'una piqueta que tenim balls preparar per a tots vosaltres. Bones festes a tots, visca la Mare Déu de Gràcia, tu no eres. Fora. I visquen els estudiants! Gràcies. Sí, quin discurs, eh? Ni Julio César parlava així a les seues tropes. Els vídeos han sigut uns dels atractius de les nostres últimes presentacions. Ens agradaria recordar uno que ens va definir com a una manera desenfadada i molt animada. Vegem este vídeo. Se'n recorden? La ley universal del poder de la locomoción no puede fallar en este momento. All the people moving. One move for just one ring. We say moving. All the people moving. One move for just one ring. Tiempos pequeños movimientos, movimientos en reacción. Una gota junto a otra que oleaje, luego mares, océanos. Nunca una ley fue tan simple y clara. Acción, reacción, repercusión. Murmullos se unen, forman gritos. Juntos somos evolución. Moving, all the people moving. One move for just one ring. We say moving, all the people moving. One move for just one ring. Escucha la llamada de mamá tierra, una de la creación. Su palabra es nuestra palabra, su gemido es nuestra voz. Si en lo pequeño está la puerta
lo simple andar a destreza. Volver al ori que no es retroceder. Quizás andar hacia el saber. Moving, all the people moving. One move, or just one dream. We say moving, all the people moving. One move, or just one dream. One move, moving, moviéndose. And the world, come, what you want. One move, moving, moviéndose. And the world, come, what you want. This is the life, best, under your feet. This is the life, best, under your feet. This is the moving, all the people moving. One move, or just one dream. We say moving, all the people moving. One move, or just one dream. La presentació arriba al seu fi. Desitgem a tots els estudiants, festers, poble de Biar, visitants i en especial als nostres capitans que passen unes bones festes 2019, que per la nostra comparsa seran les primeres sense hipoteca des de fa molts anys. I ara ha sigut un verdader plaer per a mi haver-los acompanyat esta nit. Però abans, és que no puc resistir-me, No puc resistir-me. Anem als Armos. Va, anem als Armos altra volta. Ens deixen que es done una boníssima notícia. Per favor, senyores i senyors, ara sí que sí. Bocates, ensaladilla. Amone a sopar. Que paga la comparsa. Però abans, com a bons valencians, anem a escoltar una bona mascleta. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta? Bona nit i bones festes!